5.2. Proposta del Grup Popular, tassa 2016 per prestació de servicis del Consorci València Interior. Ciutadans? L'aneu a exposar? Aneu a exposar la proposta? Està ja dictaminada per la comissió informativa. No sé, com nosaltres quan intervenim sí que exposem el que estem per parlar i per obrir el debat. Bueno, llegiu, a viatges llegiu la proposta. Jo crec que vosaltres ja se l'haureu llegit. Per això tindreu una posició fixa. No passa res. Jo pregunto si l'aneu a exposar, més que res perquè tinc unes preguntes i a lo millor... Sempre teniu preguntes. Bueno, pues en base a la proposta que mos heu passat, ¿vale? En la qual, no la proposeu vosaltres, la exposaré jo. Demaneu, acuerdos, requerir al Consorcio Valencia Interior la devolución del importe correspondiente al 9% de cada uno de los recibos 2016 emitidos a los propietarios de los inmuebles de Benaguacil. Y reiterar al Consorcio la solicitud de información relativa a las compensaciones económicas percibidas por la gestión de residuos especiales recogidos en el municipio. ¿Vale? Heu passat una proposta d'un tema que ja se va debatir en l'anterior pleno, que van demanar la informació, i jo simplement tenia unes preguntes que fer, no sé si les he de fer al senyor alcalde, a Pedro Pablo o a Patricia, no sé qui és exactament. Vale. No sé si s'ha comentat, però bueno, jo a tret les actes, m'ha ficat en la pàgina web, ha vist que normalment sou vosaltres dos els que aneu a les reunions, però a la reunió del 14 de diciembre de l'any 2005, on se debatí tot el tema de la pujada, tot el tema de les tasses, no vos tirien falta. 2015, ahí és on se va debatir, sí, però la tinc així l'acta, i ahí és una de les coses i un dels punts importants, entre altres coses, ¿vale? No, una de les coses, entre altres, va ser este tema, que pareix que sí que és molt important perquè és el segon pleno que ho tratem. Entonces, jo el que volguera saber és, ahí s'he puesto que són tots els alcaldes dels pobles del costat i tots els alcaldes que acudiren, defensaren i s'apujar, donaren propostes perquè aquest impacte fora menor. Ahí jo he notat a faltar la presència de vosaltres, sincerament. No sé, podríeu explicar-nos per què no anàreu a aquesta reunió, que era el foro que va tratar este tema. Alicia, has acabat o...? No, això és una pregunta, estic esperant que la contesteu. No, perquè no sabia si anaves a fer una altra pregunta. Si vols te les faig seguides, però... Vale, com tu vulguis. Una pregunta que tenia era aquesta. Després, en l'any 2013, també en les actes ve reflejar i en la informació facilitada, n'hi hagué una pujada de la tassa d'un 11%. A mi m'agradaria saber si l'Ajuntament també demana per escrit la rebaixa de la tassa o si se feu algun tipus d'al·lusió. I senzillament, al final, quan te fiques un poquet en les dades i mires el tema del reciclatge, te dones compte de l'important que és la conscienciació per part de tots. I la meva pregunta és si el govern té la intenció de fer algun tipus de campanya de conscienciació ciutadana en base a que aquestes pujades potser se puguen d'alguna forma ja no reduir, però potser suavitzar aquests impactes que no poden controlar des de l'Ajuntament. Entonces, a mi sí que m'agradaria que m'aclarireu, primera, per què en la reunió el Consorci va discutir la pujada, va explicar la pujada, i altres alcaldes defensaren les posicions i defensaren aquesta pujada, no estava Benaguacil. Segon, si en l'any 2013 també se va fer una reclamació al respecte. I tercera, si n'hi ha preparat o teniu preparades algunes actuacions concretes en tema de conscienciació, perquè al final és un tema que efectivament ens afecta, que el portem a pleno, que el debatim, que òbviament anem a estar tots a favor, però m'agradaria que me contestareu a això. Alicia, en respecte a la primera, que dius que ens trobaves en falta, entenc que, com encara no està, és la primera que estem en l'Ajuntament, potser no sabíeu el que se cuinava allí. Però la veritat és que si haguem anat a gestionar coses de l'Ajuntament de Benaguacil no haguem faltat, com no han faltat en altres. El que passa és que a aquesta reunió que tu has dit unes coses no eren les més fonamentals, encara que són importants. Hi havia altres coses que entraven en dinàmiques rares de sueldos, que si no sueldos, que si presidents, que si no presidents. I ahir l'Ajuntament de Benaguacil no considera oportú assistir, entre altres coses, perquè volem anar a gestionar, no a entrar en
dilucidar temes d'aquest tipus. I aquesta és la primera pregunta que tu fas. Respecte als altres dos te contesta Ana. La segunda pregunta que la relaciona en el tema de la puja que se fue en l'any 2012-2013, dir-te que ja ho vam dir en la primera comissió informativa i en el pleno passat que nosaltres en l'any 2013 formularem una proposta molt similar a la que hem formulat este any, demanant explicacions d'aquest increment. Així que ho farem i, a més, ho tindràs reflejat en les actes. No sé si se comenta, a lo millor està reflejat, les repassaré, però se feu una proposta formal per escrit? Se feu una proposta que passa per pleno. Pues en l'any 2013 se feu... Vale, pues sí que m'agradaria que me la fareu arribar. No sé si tu, Patricia, te ho demana així o li ho demana Concha. Sí que m'agradaria tindre constància, perquè en principi jo no tenia, no sé si se comenta en el pleno passat, però jo no tenia constància de que si s'havia fet una... Per això dir-te que independentment de qui governe dins del consorci, que antes podia ser el Partit Popular i ara és el PSOE, nosaltres el que volem veure és pels interessos de la gent de Benaguasil. I si no creiem convenient una puja i no està justificat, nosaltres volem a pelear, que ho farem antes i ho anem a fer ara. O sigui que això tingueu-ho clar. Estem d'acord, l'únic que això, o bé Concha o bé tu, el que vos demanes és que me la feu arribar, ¿vale? Respecte a la tercera, el tema de campanyes de comunicació, el Consorci València Interior té una empresa que fa, en el que està una empresa subcontratada que fa el tema de campanyes de comunicació i nosaltres el que fem és a través de la pàgina web pues, retuitejar i ficar el tema de l'ecoparc mòbil i tot tipus de campanyes que ells fan, nosaltres la fem arribar al poble a través de les nostres reds. Des de l'Ajuntament no teniu pensat fer algun tema de conscienciació? Perquè això és un tema que és important. O sigui, no se trata sols de retuitejar el que fan del Consorci, vull dir, no ho dic com a crítica, m'ho estic preguntant, perquè al final és un tema que efectivament afecta, que les pujades són importants, que al final les tonellades compten, i potser no t'he dit que vagin a disminuir, però sí que poden suavitzar l'impacte negatiu que òbviament ha tingut ara la puja del rebut. Claro, sí, anem a veure. És que nosaltres tenim la competència en el tema de la replega de la basura. Ells tenen la competència en el que és el tractament. Ells són els que fan les campanyes de comunicació. Que nosaltres podíem fer més? Sí, seria doblar. Vamos, que no n'hi ha ningú problema des de la conselleria del que estic fer tot tipus de campanyes, que no n'hi hauria ningú problema. Però que per això estan també la tassa que nosaltres paguem va destinar i part és per això. Perquè no hi hauria ningú problema. A lo millor podríem parlar-ho, Patricia, jo què sé, a mi se m'ocorrís que pot ser una bona idea i a lo millor, no sé, podríem parlar-ho. Si vols que ho parlem i s'assentem, jo estic disposada a tirar-te una mà perquè me pareix un tema interessant que se pot tractar. I la conscienciació, independentment que la faci un altre organisme, la conscienciació per part de l'Ajuntament, igual com se fan coses del tema de la policia en els petardos, n'hi ha determinades campanyes que sí que se fan, o la recollida dels animals, pense que això és un tema a tractar i a lo millor, independentment de que el Consorci ho faci, pense que l'Ajuntament pot fer una campanya de conscienciació perquè pot ajudar. El Consorci al final som els ajuntaments també, això és que tingueu en compte, entonces campanya que fan ells és campanya a la que nosaltres contribuïm i la que nosaltres extenem. Jo m'oferís, Patricia, que si des de l'Ajuntament se t'ocorrís algo, compta amb mi, me quidres, si penses algo, si jo pense algo, me ficaré en contacte amb tu perquè pense que és una iniciativa que té que eixir des d'ací també. Però també vull que tingueu en compte en temes com per exemple el de la Fenosa, que fareu una proposta i no siguereu capaç d'acudir a la conselleria corresponent simplement a comentar-la. Però ara mateix t'acaba de dir tot el contrari, t'ha fet unes preguntes, t'ha preguntat i m'estic oferint per tot, vull dir... Perfecte, perfecte. Compromís? Per part de Compromís trobem correcta la proposta que fa el grup popular. El que volíem, simplement comentar era si cabria la possibilitat o bé com a un tercer acord a prendre o en principi almenys donar l'opinió nostra, és a dir, si podríem requerir al Consorci, en aquest cas, a part de que procedisca al tema de la devolució d'aquest 9% i la sol·licitud d'informació, el que, conforme també estava comentant Ciutadans, que ha comentat també la regidora Patricia, del tema de conscienciació i demés, és a dir, requerir al Consorci a la instal·lació de més contenidors en el poble.
Val? Aleshores, tindrem que plantejar-se, és a dir, que què passa? Que si reciclem més, paguem més, entonces a què conscienciem a la gent? És a dir, no sé, comentar o obrir una mica de debat respecte a aquest tema. El tema dels contenedors. El Consorci té la competència en els contenedors de recollida selectiva. Entonces, sí que és veritat que n'hi ha peticions de veïns de Benaguasil en què volen que es fiquem els contenidors de reciclatge. Nosaltres tot això ho traslladem a la gerència del Consorci. La contestació, que bueno, ells tenen un acuerdo, tenen un conveni marco en Ecoembes, en este cas, i en Ecovidre, en el que es toca X contenedors per municipi, en funció de la població. Entonces, actualment a nosaltres no ens en toquen més. La contestació és no ens en toquen més, no ens en poden donar. La contestació de l'Ajuntament, doncs bueno, nosaltres paguem més contenidors i els fiquem nosaltres. I tampoc estan d'acord. Per què? Perquè modifiquen la ruta de recollida. Entonces, a lo millor no s'interessa passar per més puestos a replegar-lo. Zoe? Bueno, nosaltres també tindria alguna pregunta que fer i és si per part de l'Ajuntament s'ha tingut alguna reunió en la gerència del Consorci per a esclarir el que n'hi ha en el rebuig, si és qüestió de les tones que estem descarregant en la planta de reciclatge o si n'hi ha algun altre tema per el que n'hi ha esta pujada, perquè m'imagino que quan se fan els càlculs se fan sobre les tones que nosaltres descarreguem. Si descarreguem més tones de basura sense reciclar, evidentment ens puja el rebut del reciclatge. I això és una cosa que efectivament estan d'acord en els companys dels altres grups, tindríem que fer un poquet de pedagogia en la gent. Si és precís que cridem al Consorci, jo penso que hauríem de fer-ho i que fer alguna xerrada al ple per a tot el poble en assemblea o de més per a que donara la informació de com se calculen els rebuig, crec que seria el millor, perquè la gent se conscienciaria més de que el reciclar més suposa una rebaixa com en altres pobles. Ja ha passat que en vez de pujar-los el rebut se'ls ha baixat perquè han reciclat més i per tant el rebut baixa. Quan baixen les tones de la basura no selectiva, el rebut del Consorci baixa. Però a veure, no és una cosa només de dades d'entrada en planta de residus. N'hi ha una sèrie d'altres dades que fa que varie aquesta base de càlcul que ells tenen, com per exemple els incobrables. Nosaltres hem passat, des que començàvem a pagar la tassa, ens passaven un 15% d'incobrables, passàvem a un 10% i a un 2% en els últims 2 anys. I enguany ens ho han pujat a un altre 8%. Per què no han fet això gradualment, per exemple? Una pregunta. Una de les raons que ens dona és el tema d'amortitzacions de maquinària i de més. Bueno, per què aquesta amortització de maquinària i aquest ahorro que n'hi havia antes no se pot fer ara? I en cas de que no es faci, per què no ho assumís l'adjudicatari de la planta? És una sèrie de qüestions que nosaltres sí que estem en contacte directe amb la gerència i no tenim ningun tipus de problema. I li toquem per preguntar-li contenedors, el que faci falta, però antes de que vinguin a donar ninguna xerrada als veïns, el que nosaltres volem tindre clar són els datos. I a la segona carta que nosaltres enviarem demanant-li els datos que faltaven per enviar-nos, encara no hem tingut contestació, per exemple. Que la comunicació és molt fluida, però volem tindre clar els datos perquè ells puguem vindre i explicar-ho als veïns. Primer tindrem nosaltres clar. Si nosaltres no ho tenim clar, és una tonteria que vinguin a explicar res, perquè nosaltres no s'ho creguem. Passem, pues, a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? 4. Gràcies.